Una de la informació essencial que es necessita al 112 per gestionar una emergència és la localització. De fet, la bàsica és la localització i la tipificació, és a dir, saber què està passant i on està succeint. Si sabem on hi ha un fet, on hi ha una emergència, sí que podem mobilitzar recursos. Per localitzar tenim al 112 diversos mecanismes. D'entrada el que tenim és una cartografia molt actualitzada que permet al gestor ubicar ràpidament, en base a les indicacions que li dona la persona que truca, la ubicació del fet. El 112 també té una sèrie de mecanismes que li serveixen de manera automatitzada per localitzar una trucada, tant mòbil com fixa. En el cas de telefonia fixa, el que tenim és accés a la base de dades de titulars. Aquesta base de dades conté el nom titular de la línia i l'adreça associada a aquesta línia. Pel que fa a telefonia mòbil, tenim un parell de sistemes més. D'una banda tenim la triangulació d'antena que ens facilita l'operadora de telefonia en el moment que es produeix una trucada al 112, i d'una altra banda tenim un sistema de localització avançat anomenat AML, que quan es produeix una trucada al 112, el terminal és el mateix mòbil que ens envia al 112 a la seva ubicació, amb una precisió molt elevada. Estem parlant d'un marge d'error de 5, 10, 20 metres, no més. Per tant, en el moment que estem despenjant la trucada, el gestor ja està veient al mapa la posició exacta de la persona que ens està trucant. Únicament tenim la posició de la persona quan truca al 112, és a dir, nosaltres no sabem on està una persona si no té cap tipus d'emergència. És molt important trucar al 112 quan hi ha una emergència perquè és l'únic número que disposa de tots aquests mecanismes per localitzar una emergència de manera precisa. Permet avisar als cossos d'emergència que estan involucrats, Mossos, bombers, SEM, policia local, que toca de manera eficient i amb, com he dit, una precisió en la localització molt gran.